Catalans i catalanes, siga tothom benvingut a un nou vídeo de YouTube. Doncs avui ens toca actualització a 14 setmanes de la competició i toca entrenament de traccions. Estem a Mataró i l'entrenament d'avui el farem amb la primera persona que em va reconèixer per penjar contingut en català relacionat amb el món del culturisme natural. Ara ho veureu. Bé, doncs ja estem al gimnàs, entrenament de traccions, portem ja un parell d'exercicis i estem aquí amb en Pau i què millor que es presenti ell. Doncs mira, soc en Pau, com ha dit el Martí, que ha vingut avui al meu gimnàs habitual, al Bodybuilding Center Mataró. Ens hem conegut per xarxes únicament i li va fer gràcia a ell que jo ja hagués competit al 2024 i a mi em va fer gràcia que fos un creador de contingut de culturisme en català, que això no és habitual. I hem coincidit avui en un entreno, a veure com va. En el meu cas, jo m'estic preparant per competir d'aquí a 5 setmanes, 11 de juliol, a Tarragona, WNBF, culturisme natural sempre. Categoria? Categoria bodybuilding, flyweight. I amb tot, ja vam sortir el 2024, va ser una experiència super positiva. Vam classificar pel nacional i ara l'objectiu és una miqueta més, a veure si podem fer alguna millor posició. Hi haurà posing avui? Avui hi haurà posing i entrenament molt dur, I quedeu vist fins al final, que hi haurà posada en escena. Posada en escena, ho estic intentant introduir, bé.
Ja estem acabant el bloc d'esquena i començarem a fer el parell d'exercicis de bíceps, però com has dit abans, ja ets experimentat en la competició de culturisme natural 2024. Vas competir també mateixa federació, Sí. WNBF. Si ens pots explicar una mica l'experiència i sensacions d'aquesta primera competició. Mai m'havia plantejat competir, però va arribar a ser un moment que vaig dir, ostres, la vida passa, els anys passen, no sempre estaré en aquest focus i anem a provar. Superant moltes pors, sempre la por del pànic escènic, de sortir davant de tanta gent. I que comparis, jutjat, Exactament. Era una sensació que jo no sabia segur si m'agradaria o no, però va ser sortir allà dalt, t'oblides de tot, Sí. només veus llums, només veus focus i és una passada. Jo vaig tenir una experiència molt bona, tant per la sensació com per la classificació com per tota la prèvia. Guardo molt bon record i he volgut tornar a repetir-ho amb una ambició una mica major de posició. El mateix any vam fer Va ser el juliol, setembre? Sí, tot va ser al setembre. Vale? Vam anar a segona temporada, vam sortir en un regional a Tarragona, vam classificar pel nacional, que va ser 4 setmanes després, al mateix lloc, també a Tarragona. Bé, còmode, a casa. Tot a casa i la veritat que és una federació que mira molt els detalls, que treballa molt bé l'organització, el tema de l'antidopatge també 100% fiable i això és el que més m'agrada d'aquesta federació, per això escollo aquesta federació. Pel sol fet d'anar al nacional has de passar ja 3 controls. El polígraf, el test d'orina i el test de sang quan guanyes, tots els guanyadors. Aquí el que t'emportes és, sobretot jo sempre ho diré, no ets conscient de fins a quin límit pots arribar mentalment. És una superació constant, hi ha dies que et toca entrenar i no tens ganes i ho fas, hi ha càrdios que no et ve de gust fer-ho i els fas, hi ha dies que et penses que no tindràs temps de fer el càrdio que toca i t'aixeques mitja hora abans i el fas. I quan ho mires en perspectiva és una superació constant de coses que ets capaç de fer i això ho pots extrapolar a molts àmbits de la teva vida, a molts. Realment és un límit més mental que físic. I contra tu mateix, el que tu deies. Al final és una lluita constant i un creixement constant també. No un creixement físic, però un creixement mental també, perquè t'estàs repetint a tu mateix constantment, soc capaç de fer això, ho faré, soc capaç de fer-ho i ho faré. Sí, per molt que t'exposi a xarxes o que sigui, a qui ho estàs exposant i qui li estàs ensenyant realment és a tu mateix. El primer, la primera persona que t'has de demostrar ets a tu mateix. L'altre és una conseqüència. Ara, després d'això, ara tothom a competir en culturisme natural. Era una mentalitat d'aquí de baix.
Avui és el primer entrenament d'un nou mesocicle que obrim. Fins ara els meus microcicles estaven distribuïts en blocs de 12 dies, on feia empenys, traccions, descans, tren superior, tren inferior, descans. I aquest bloc de 6 dies el repetia, feia empenys A, empenys B, traccions A, traccions B, i feia aquests blocs de 12 dies. Ara passem a fer blocs de 8 dies on farem empenys, traccions, cames, descans, empenys B, traccions B, descans B, descans. I aquest serà el primer entrenament d'aquest nou bloc. De moment bé, ens falta l'última sèrie de bíceps i deltoides posterior per acabar i després tindrem la posada en escena. Bé o no? Mira, vinc aquí un punt, no té pell. El que també et volia preguntar era aprenentatges i coses que has corregit de ser aquesta la segona preparació respecte la primera que vas fer el 2024. Una cosa molt important que molta gent em pregunta de fer és el tema de lo típic. Passes gana? Com portes l'ansietat amb el menjar? No he passat gana en cap moment de la preparació. Això no li passa a tothom, però sí que m'està passant a mi. Un truc que utilitzo molt és ser molt intel·ligent amb la selecció d'aliments. Al final és un tema de veure el plat més ple, d'escollir molta... Plats més petits, forquilla més petita, això també... Exactament, aquests truquitos, no? I sobretot que els protocols en culturisme natural són molt més fàcils de portar que antics protocols de fa molts anys. En cap moment s'ha tallat l'aigua, per exemple. Al final és fer el que tothom fa per una definició. Tothom beu molta aigua en època de definició perquè així elimines molt de líquid i els protocols al final no és algo que tan antinatural com podria ser antigament fa molts anys o amb el culturisme no natural. Al final no es talla aigua, no es talla carbohidrats, no es talla cap animalada d'aquestes que es fa. Al final el múscul és on emmagatzem els carbohidrats i aquests s'emmagatzemen amb aigua. Si em talles els hidrats i em talles l'aigua... El prioritari és tenir energia, poder rendir bé els entrenaments i no fer res que et pugui anar en contra de tot això. Dins de ser una preparació difícil, que sempre és difícil una preparació, nosaltres vam començar com a tal la preparació a més o menys uns 2 mesos abans de competir. Allà és on es fa la primera retallada de calories dràstica i a partir de llavors és mantenir, en algun moment si el pes deixa de baixar, seguir incrementant càrdio o reduir calories. I una cosa que, com bé apuntes, que hem fet també de diferent de l'última preparació és fer el que es coneix com un diet break. El diet break és, en plena baixada de calories, fer una fase que pot durar en què puges lleugerament les calories, especialment les provenents dels carbohidrats. Redueixes una mica greixos i proteïna per poder encabir més hidrats. Exacte, perquè el cos absorbeixi millor els carbohidrats. El que es busca amb això és que tinguis una major energia per poder rendir millor els entrenaments i sobretot el cos segueix perdent, en el meu cas, hem seguit perdent quilos durant aquesta fase, curiosament. El temps en què segueixes baixant el pes de cara a la competició, aconsegueixes un pico d'energia que pots utilitzar molt intel·ligentment pels entrenaments i pels càrdios. No us espanteu, al final jo sempre dic, jo tenia molta por de, ostres, serà molt dur, no seré capaç d'aguantar, els protocols són molt bèsties. Un Copovirus... Es pot fer, no és sostenible en el temps, evidentment aquest percentatge de greix corporal no és temporal per la competició. No és recomanable mantenir-lo molt de temps, però com a tal no és una cosa que sigui especialment dura. Apreta-la, Va, que acaba d'entrenar aquí, tio. Lluita, xaval. Molt bé, xaval. I aquí la propera. Aquí. Ja hem fet la posada en escena, l'estaré deixant per aquí al mig, si el Martí al futur està editant bé el vídeo. I res, ara anem a fer aquí una mica de càrdio, caminant una estona. I bé, què t'ha semblat tant l'entrenament com el posing? Bé, jo crec que ha sigut un molt bon entrenament, Això d'entrenar amb un altre company
Jo sempre dic que hi ha companys que t'empugen cap a baix i hi ha companys que t'empugen cap amunt. I m'ha agradat que jo crec que compaginat per... Ens hem entès bé, sí. Ens hem empujat amunt. En els moments on més es necessitava aquesta repetició extra, Sempre us heu de buscar una persona que us empugi. Però cap a dalt, no cap a baix. atenció al Gimbro, la traducció al català, que és germà o germana de ferro. O sigui que avui hem entrenat amb un germà de ferro de veritat. Abans em preguntaves temes que he après durant la preparació. Sí. I m'he anat molt a la part mental, que és veritat, que aprens molt a superar-te dia a dia, a coses que penses que ets capaç de no fer o de no aconseguir, les acabes aconseguint i et demostres a tu mateix que la vida va d'això, de proposar-te coses i fer-les sense pensar-hi, i les pots fer totes, absolutament. Les que depenen de tu les pots fer totes. Les que no depenen de tu, això ja és un altre tema. Si hi ha alguna que està dins les teves mans, doncs dedica-li el temps, organitza't bé per solucionar-ho, però si és una que tu no pots controlar, no cal agobiar-se ni estressar-se. Això, a nivell d'estrès i fatiga i tot, a part d'estar en preparació de culturisme natural, pel teu dia a dia considero que és primordial perquè, ostres, avui l'autobús passa tard i arribaré tard a la feina, no hi puc fer res. Això són petits detalls que ens agobiem, ens estressem quan no podem controlar i ja no tant amb el rendiment de l'entrenament, sinó que també pel teu rendiment del dia a dia, la gestió de les teves emocions es nota molt. Però també s'aprenen moltes coses a nivell d'entrenament, sobretot en el moment en què et graves. Jo, al principi, plantar un trípode en un gimnàs el primer dia mai se m'hagués ocorregut. De fet, jo el primer dia ho vaig fer perquè m'ho va pautar el preparador. Et va pautar plantar el trípode? Em va pautar, doncs, ensenya'm l'exercici, com el fas, i envia'm el vídeo, i en base a això corregim. I és una manera d'aprendre moltíssim a nivell d'entrenament. Ja no pensant en competir, sinó pensant en millorar entrenant, graveu-vos. És un consell que jo us dono. Graveu-vos, mireu la sèrie per dos motius. Primer motiu, per la tècnica, per veure si realment sou honestos i la feu bé. I segon, per un motiu d'intensitat. Moltes vegades ens pensem que entrenem intens i no entrenem intens. Grava't una sèrie, mira't realment i sigues autocrític. I veureu que el límit moltes vegades està bastant més amunt del que ens pensem. I quan et graves en l'exercici, això ho veus. Pànic de plantar el trípode del gimnàs és la gent em mirarà, pensarà què fa aquest, qui es creu, el que sigui. Aquí al gimnàs tothom ve a la seva, ve a fer el seu entrenament, a fer els seus exercicis i després se'n torna a casa. I al final, i a l'acabar el dia, has estat una persona més que ha vist aquell dia. Llavors, si tu et plantes el trípode, te'l plantes, que ell o ella s'agafarà la seva màquina, estarà escoltant la seva música i no passa res. I exacte, si el vídeo que t'has gravat t'agrada i el pots publicar a xarxes, doncs endavant, però principalment et graves per veure't. Si tens un mirall a prop i et pots veure fent l'exercici, doncs no cal que et gravis i mira't al mirall per saber si estàs fent bé l'exercici a nivell tècnic i després també això, a nivell intens, que si has de fer un RIR0, has d'anar a una intensitat alta i el teu cap t'enganya, el teu cap busca estar tranquil, busca esforçar-se al mínim i estar tranquil. Ara, si has d'anar a un RIR0 i has d'anar a una intensitat alta, t'has de posar a prova. Potser tu a nivell mental dius, ostres, ja no puc més, he de parar, però després et mires el vídeo i dius, realment hagués pogut fer una o dos més. Llavors, sí, és molt important treure's aquesta tonteria de no gravar-me pel què diran i gravar-te per poder-te veure i corregir errors. Això, si són errors tècnics, estàs evitant lesions, i si són errors d'intensitat, doncs així et dones compte de puc apretar més. I ara què, a casa a dinar? Avui per dinar tenim uns fideus a la cassola, que no els fem a la cassola, els fem bullits. Quants grams? 125. Com entra? Amb verdura. Podem escollir. La verdura, per sort, ens agrada tota mena
de vegetals. Llavors, doncs, miro de ser el més variant possible i de la part de proteïna, una mica de pollastre. No pot fallar. No pot fallar. Un clàssic. Quants grams de pollastre? 150. Al final és un balanç diari, jo sempre ho dic això. No és un tema de tu què menges cada... No, no és el que menges a cada menjar, sinó és el total diari, el balanç calòric que tu menges. És igual si ho fas amb 2 àpats, amb 3, amb 5, al final és adaptar-ho a la teva vida, no tu adaptar-te al pla, sinó que el pla s'adapti a tu. Si tu ets una persona que pel teu estil de vida no tens temps de seure i menjar una estona i ho has de fer amb 2 àpats, aconseguiràs els mateixos objectius que una persona que fa 5 àpats. Ara actualment estem amb un total calòric de 2.000 calories als dies d'entreno, que ho repartim en 250 grams de carbohidrats, 175 de proteïnes i 35 de greixos. 35 de greixos. És el que és més complicat. Acabes comprovant que el cos s'acostuma i s'habitua a qualsevol cosa que li donis. Quan vam fer el primer retall calòric, me'n recordo la primera setmana, se'm va fer pesat. Perquè el cos venia acostumat d'una fase de volum en què menges molt més. Quan ja entres en plena definició, ara estem en una fase que sí que et falta energia, sí que et falta vitalitat, l'insomni per les nits és real, però el cos s'habitua. I, per exemple, la sensació de gana te n'adones que és molt més mental que una altra cosa. Si estàs sempre acostumat a menjar determinats aliments a determinades hores, és molt fàcil que t'ho demani. Però si l'acostumes a altres hàbits, per exemple, sents que tens un estímul per menjar, algun tipus d'ansietat, el sol fet de sortir a fer una volta o el sol fet de fer un hàbit diferent, cuinar, planxar, posar una rentadora, el sol fet de posar-te en direcció d'omplir aquell buit ja fa que no tinguis mentalment aquella necessitat de menjar. És on te n'adones que el cos el pots educar en la majoria de coses. El cos sempre busca això, adaptar-se i estar tranquil, entre cometes, amb el que té. Llavors ho passes més malament quan passes de l'etapa de volum a definició pel canvi i a l'haver-te d'adaptar, al no estar ja en definició, que el teu cos s'adapta a estar malament, entre cometes. Així que fins aquí l'entrenament d'avui. Si heu arribat fins aquí i sou uns reals, heu de saber que teniu el 10% de descompte en proteïna en pols de la marca de Quota Vita, que teniu un enllaç a la descripció, que ja compten amb gustos de crema catalana, que és d'aquí, és una empresa de la terra, és catalana, producte local. I res, si us ha agradat aquest tipus de contingut, aquest entrenament, amb aquestes xerrades i el posing, doneu-li m'agrada el vídeo, doneu suport a aquest contingut, que li hem de fer arribar a on li pertoca. Però em falta aquest tipus de contingut envers el món de l'entrenament, gimnàs, culturisme natural també i més en català i poca cosa més. Espero que hagueu gaudit i ens veiem a la propera.